Lo agarrarem d'aquí. Asentemos, fem el ruedo, com sempre. A veure, avui llegirem, no sé si ho coneixeu, és un llibre, un cuento del Tira, que es diu L'ocell de la felicitat. Lo coneixeu? Sí. Heu sentit d'allò? Sí. Diu, la història diu el següent. Diu, aquesta història va passar, diu, fa molt de temps al Tibet. Diu, en aquell país hi havia una vall on no hi creixia ni l'herba ni les flors. Diu, com és la felicitat? Preguntava. Diu, aleshores guanja, però l'home vell no responia. Diu, després de caminar uns quants dies va arribar a una cruïlla de camins i allí, a la paret del camí, que s'enfilava muntanya amunt, va veure pintat un gegant amb una gran barba negra. La gana li feia veure les estrelles. Sabeu el que és veure les estrelles? Patir, una patir. Per exemple, tu vas caminant per una cera o vas per qualsevol lloc, en trompesses, bum, te pegues i et pegues un cop al cap. I estàs molt al cap. Diu, què et passa? Diu, estic veient les estrelles. Mirant les estrelles. La boca del gegant es va moure i va començar a parlar. Qui ets? Com t'has atrevit? Un jove cacador i ho havia capturat. Si ets ocell de la felicitat. Com és la felicitat? Preguntava. Vols fer-me un favor? Després d'haver sentit això, les blanques d'aquell arbre florient no li fem gaire cas. Només veixia se prenia seriament. Diu, per exemple, quants de gegants apareixen allí? Tres. Tres, veritat? Sí, 3 gegants. I quin color tenen la barba? Blanca i negra. Negre. M'he quedat flipat ara. Molt bé, molt bé. roja. I roja. Muy bien. Blanca. Roja, blanca i negra, sí senyor. sí. Sí senyor. Però què és el que li pren? Sap que abans us ho he dit, però... La gana. Ostres, ojalà me la prengués a mi la gana, perquè en aquestes hores, no sé vosaltres, però jo en tinc un munt. Però li bufa molt fort i li pren la... No sé, va allò.